Hola, què tal? Aquí sóc preparada per començar un altre plat, que avui el titularem Magdalenes de ceps, o si ho preferim també podem dir pastissets de cep. D'entrada, davantal i drap, i aquí tenim els ingredients que necessitarem. Per un cantó, els ceps, que en aquest cas és un cep fresc, però que també podem utilitzar ceps congelats. Seguidament aquí tenim els ous, que són també doncs, part important d'aquest plat, farina normal de blat, i després, per donar-hi una miqueta de volum, aquí tenim llevadura ràpida, és a dir, llevadura química de la que serveix per pujar pastes tipus cocs o bescuits. Com a acompanyament farem servir unes quantes fulletes de diferents enciamets barrejats que amanirem amb una vinagreta que tenim aquí preparada. D'entrada, començarem per agafar el cep i anar-lo trinxant. Posarem una paella al foc amb oli perquè se'ns vagi escalfant i anirem trinxant aquest cep, que és una meravella, de fet, aquest concretament. No té ni un res, ni un coquet, res de res, perfecte. Aquesta vegada ens ha anat bé, doncs, això, perquè com que això del bolet no se sap mai, també pot ser que ens surti tot avivat i amb vida pròpia. Llavors, això ara ho traslladarem al foc. Posarem oli a la paella. I seguidament ja incorporem aquests ceps. Tenim l'oli a punt. I posarem sal. I mentrestant se van fent, que són coses que passen de vegades i s'ha de pagar ràpid perquè si no ens agafa gust com de cremar. Els deixem un momentet així amb el foc potser una miqueta més baix i tornem a la taula perquè anirem preparant la resta d'ingredients. Aquí tenim els ous, simplement els badarem. Hi posarem també una miqueta de sal i hi abocarem la farina. Posem la sal, aboquem la quantitat que ens marca la recepta i també aquest llevat ràpid, que és una mínima quantitat i ara per la que en fem és pràcticament pols, com ja veiem. Batem com si volguéssim fer una truita. De fet, si en feu bastanta quantitat, també va molt bé passar-hi una batedora tipus minipímer o així, perquè llavors els grumolls us quedaran més ben integrats. De tota manera, quan és un o dos ous o per fer així poqueta quantitat, no cal que fem tanta cosa. Una altra part molt important d'aquest plat serà la preparació dels motlles. Podem fer servir els motlles que tinguem a casa sense necessitat d'anar a comprar res especial. Fem un cop d'un al cep, els fem saltar una miqueta i ara ja d'aquí un moment hi tindrem tot això. Llavors, si agafem flameres com les que tenim ara aquí, la preparació serà la següent. Agafem un pinzellet, o amb els dits, si no en tenim no passa res, i llavors haurem retallat unes plantilles de la mateixa mida que el cul de les flameres o dels pastís dels motlles. Posem el paperet així, tornem a pintar amb oli i llavors, tal com es fa quan es preparen motlles per pastissos, des d'una alçada així tirem una miqueta de farina per evitar que se'ns enganxi. Fem així i fem marxar tot aquest excés de farina que hi podria haver. I ara tenim aquí ja els ceps, que fan una olor increïble. Els tirarem a dintre d'aquest preparat i ens ajudarem amb un instrument tipus cullerot per omplir les flameres. En aquest moment hem de tenir ja el forn a la temperatura indicada, que són els 180 graus. No esperar que
allò, posar les coses en fred dins el forn. Els forns sempre s'han d'utilitzar, si no es diu el contrari, amb la temperatura ja d'entrada. Llavors, acabem d'omplir els motlles i els enfornarem. Així. Per tant, fixeu-vos que pràcticament és com si estéssim fent una truita de ceps, però amb una altra forma. En aquest moment, doncs, ens anem al forn, els posem a dintre i els deixem aquests 10 minuts que necessitem perquè estiguin cuits i al punt. Llavors, ara, com que ja tenim el resultat preparat, anirem emplatant. Què farem primer? Doncs agafarem el boquet d'amanida, que pot ser més o menys gros depenent del protagonisme que hi vulguem donar. En aquest cas, amb una cosa així ho tindríem bé. I llavors hi anem tirant la vinagreta que havíem preparat aquí, més una miqueta de sal, si li volem. Fem així, una miqueta regadet. I ara, manera de desmotllar els flamets. Doncs aquí en tenim uns, les magdalenes, diríem. Sempre ens assegurarem amb un ganivet de fer així, de manera que vegem que ens pot sortir. I llavors fem una miqueta així i quan veiem que ens salta, el traiem, traiem el paper, sobretot, i el posem aquí. Si en volem servir un parell, per exemple, per cap, que seria una bona mida, que li donarem una forma una mica més aplanada, els posem així i aquí tenim les magdalenes de cep llestes i a punt de menjar. Es poden servir fredes o passades una miqueta pel microones al forn, de manera que quedin tèbies. Que vagi de gust!